A l'AOC impulsem la transformació digital de les administracions catalanes. Avaluem amb rigor l'avenç de la digitalització de les administracions catalanes. Analitzem més de 30 indicadors de 947 ajuntaments i 41 consells comarcals i reconeixem els ens capdavanters. Fem un país digital. Fem possible que les administracions intercanviïn 56 milions de documents l'any que la ciutadania s'estalvia de presentar. El 99% dels ajuntaments permeten fer qualsevol tràmit per via telemàtica. El 80% dels usuaris dels serveis es mostren satisfets o molt satisfets. Coneix la teva maduresa digital a oc.cat/reconeixements. Fem país digital.